La Sandra treballava a l'Hospital Municipal de Badalona com a infermera d'urgències quan d'una setmana per l'altra va canviar tot a causa de l'esclat de la pandèmia. Un canvi brutal de número de pacients i de gravetat de pacients en un hospital que normalment no té pacients tan greus, no, com el municipal. Durant la primera onada, el personal sanitari es va haver d'enfrontar el nou virus sense la roba ni el material de protecció adequats. Així, la Sandra creu que es va contagiar per primer cop a l'Hospital Municipal. La segona vegada va ser a l'UCI de pacients Covid a Can Ruti, on va començar a treballar pocs mesos després del primer contagi. Sortosament, cap de les dues vegades va tenir símptomes greus. El que més l'ha marcat, però, ha estat l'experiència que ha viscut atenent els pacients més crítics. Tu tens el paper d'estar allà amb ells, d'apoyar-los, d'animar-los, que tinguin endavant. I quan algú surt, és una satisfacció tan gran que compensa tot. Un any després, i amb la campanya de vacunació en marxa, la Sandra vol remarcar el pes i la importància que ha tingut tot el personal sanitari en aquesta pandèmia, però també es pregunta si a partir d'ara es donarà més valor a la seva tasca. Al principi van haver molts aplaudiments i molt reconeixement al personal sanitari, però que al final tot això s'oblida. És cert, no, que nosaltres, pues, en precari, hem treballat sempre amb els recursos que hi ha hagut i s'han donat compte realment de lo que es necessita, però s'han donat compte, però no sé si ho aplicaran. I això és la gran inquietud que em queda així com dient, bueno, millorarà alguna cosa, no, després de tot això. Una altra de les reivindicacions que fa és que es comencin a vacunar els ciutadans de 55 a 65 anys, perquè, diu, són un dels col·lectius que més veuen a les UCI.